ens ho heu donat ben estructurat, ja no he de buscar fitxes a internet sobre el substantiu, perquè ja el tinc, i que les missions et vagin donant la correcció de com ho han fet, és genial. La primera vegada que te trobes amb el material, per exemple, del llibre, que serien les sessions d'aprenentatge, a l'experiència me va costar una mica, perquè vaig veure el nivell que pensava que era alt, que les activitats eren moltes pel temps que teníem, i primer sí, però què vaig fer? Vaig agafar la guia didàctica, me'n vaig anar a mirar a veure això com es fa, me la vaig fer meva, i llavors ja això és el millor que he trobat. És a dir, per mi és molt fàcil utilitzar el llibre del DOCWA quan tinc clar l'objectiu d'aprenentatge de cada sessió d'aprenentatge, el que he d'ensenyar i a cada activitat què és el que et demana. Llavors va molt bé l'estructura que té de que al principi ens planifiquem el tema, què aprendrem, què treballarem, què descobrirem i després ja l'execució, i la part final d'autoaprenentatge, de què t'avalues, de què sabia, tot això perfecte. M'agrada molt, és fàcil, amb ells clar que la primera no ho han captat de seguida, han necessitat 2, 3 i depèn de l'alumne. I també m'agrada molt perquè justament és una forma de treballar que aquell alumnat que a vegades se'ns adorm o sembla que no s'espavila i l'ajudem massa, aquest tipus de llibre he vist en el nostre cas, en la nostra classe, que l'ha ajudat a espavilar-se. Les missions també, molt senzilles. L'esquemeta que anem seguint del vídeo, novel·la visual, ara la píndola, parem. Segons la píndola que et trobes, t'explayes més a explicar o t'explayes menys, t'estàs més estona, fas més activitats, segons si són un contingut que ja saben, que només han de repassar, o un contingut nou que han de començar. I després fan ells la missió i com que és autocorrectiva, és atractiva perquè és el videojoc, és la història del nen, doncs ho van fent bastant bé. Per mi és molt senzill perquè puc anar veient a cada nen què és el que sap, què és el que no sap, què és el que ha consolidat, què és el que no. Per mi és molt fàcil, els crido, els miro, me miro tot el que tenim a la pàgina web, que si la gràfica, els puntets, les activitats que han fallat. En cas que veig que algú va molt fluix en algun contingut, per exemple substantius, adjectius, doncs tiro de les fitxes complementàries que tenim. Amb alguns els hi dono, altres no, depèn. Hi ha nens que van a repàs, doncs em va molt bé, amb la família ho tinc pactat. Vull dir, està molt complet. A mi m'és molt senzill treballar amb DOCWA, molt. Els motive. Primera perquè, clar, els hi hem plantat un quadern on ja no han de copiar res a la llibreta, ho tenen amb coloret, que això avui en dia ara sembla que ja no existeix, no? Llavors és un quadern molt atractiu. El quadern d'aquests 4 personatges que vam treballar molt al principi, amb els que es podien sentir identificats, i mira la motivació dels alumnes, que va haver un àudio, una activitat d'aquestes d'àudio, que un alumne ens va dir que era l'Andrea la que parlava, per la veu que li havia sentit, per el que havia dit, o sigui, sí que estan motivats, més del que jo em pensava, perquè quan te diuen aquests detalls, aquesta informació que tu no hi caus, veus que aquí hi ha motivació. Tema de la missió, estan motivadíssims, no només perquè en aquell moment poden utilitzar un Chromebook, sinó perquè estan molt enganxats a la història de l'Adrià, ara estem al punt de que ja ha entrat a l'escola de màgia, està mirant les normes, ara si passarà les proves, no... És que ells mateixos com que intenten dir jo penso que sí que les passarà, jo penso que no perquè no en tenc idea, no he fet màgia. Vull dir, estan molt motivats i els agrada. També sí que és veritat que m'agrada centrar-los a lo que fem, no? És veritat que és molt divertida la història, és molt divertit l'Adrià, però sí que els dic, bueno, però a veure, si no treballem bé els substantius, no el podrem ajudar. Llavors me n'aprofito i tots els continguts que sí que vull que treballin i assoleixin, els vinculo molt a nois, us heu de centrar i saber molt bé què són els substantius, quan és masculí, quan és femení, singular, plural, si no l'Adrià no farà màgia. Com a profe m'agrada molt, perquè és veritat que sí que te trau molta feina. Perquè, clar, fins ara jo no és que tinc moltíssim rodatge d'escola, soc joveneta, però sí que fins ara estava que si te prepares moltes activitats, moltes coses que ara mateix ens ho heu donat.
ens ho heu donat ben ordenat, ens ho heu donat ben estructurat, ja no he de buscar fitxes a internet sobre el substantiu, perquè ja el tinc, i que les missions et vagin donant la correcció de com ho han fet és genial. Llavors, tota aquesta feina extra que tenia abans, ara no la tinc i llavors m'ajuda a centrar-me en altres coses. Puc anar mirant realment a on s'equivoca cada nan, llavors intento buscar aquestes fitxes extras que doneu. Si, per exemple, no és la fitxa no m'acaba d'encaixar, doncs sí que ja busco jo alguna cosa, o una activitat diferent de la classe en què un altre dia, però clar, és com que ara sí que me puc centrar en ajudar cada nan. L'avaluació que ens ofereix al final de trimestre, quan ja portes certes missions, també va molt bé, és com sí, perquè a més t'encaixa. Jo tinc la sort d'estar en un grup d'alumnes que els vaig tindre el curs passat. Llavors, la primera vegada que vaig clicar l'avaluació i vaig veure aquest notable, aquest suficient, doncs dic, sí, me quadre. És veritat, és el nen de suficient, perquè tots tenim això, al final, pobres, ells van evolucionant, però hi ha el de suficient, el de notable i el d'excel·lent. Llavors, sí, per mi és molt fàcil. Les píndoles t'ajuden molt, perquè te diuen la teoria d'una forma molt resumida i atractiva amb les imatges. Llavors, tinc companyes que el que fan és copiar a la llibreta, en el meu cas les imprimeixo, les empeguem i les subratllem, i llavors, segons la píndola, segons el que es treballi, ja fem activitats el mateix dia que expliquem o només la passem per sobre i la subratllem. Sí, és fàcil. Clar, doncs sí, és un material que et dona temps per fer el que realment t'agrada fer, que no és preparar les activitats, buscar a internet les fitxes, els exercicis del que vols treballar, la teoria, no, això ja ho tenim. Llavors, la meva feina quina és? Planificar-me i posar-me a ensenyar el material. Llavors, que sigui autocorrectiu pels nens, genial, perquè ells mateixos van veient on fallen, on puc millorar, on m'he de fixar més. Per mi, m'ajuda a veure aquest nen no ha assolit aquest contingut. Puc agafar una fitxa extra, puc agafar-me'l un dia en un moment de lectura lliure, me'l fico al meu costat i li explico. Te dona marge a poder treballar totes aquelles coses que realment als mestres ens agrada treballar. El tema que et doni ja la nota, doncs sí, va genial, evidentment. I tinc la sort de comptar amb els mateixos alumnes que tenia l'any passat, i llavors quan vam veure el primer informe d'avaluació i vaig veure que els nens, els que ja l'any passat anaven a un notable de llengua, que aquest any que DOQUA et posés que és notable, dic sí, és que és fiable, no? Això em va ajudar a veure que sí, que està molt ben treballat i que t'ofereix amb certesa, no? Que a vegades és amb el que dubtes quan et fiques a treballar amb aquest tipus de material. Clar, nosaltres veníem de que una línia d'escola treballar a segon de primària aquestes, a tercer unes altres, no? Ara, clar, ens hem trobat que aquí parem una mica i tercer i quart treballarem les que ens ofereix ara mateix el material d'OQUA. Les que estem treballant, clar, no et puc dir si m'agrada treballar la notícia, si m'agrada... No, són les que toque. La forma en les que estem treballant sí que m'agrada molt. Per què? Perquè no vens de... Vinga, anem a treballar la carta, les parts, fem l'exemple... No, anem fent segons el material, la planifiquem, la descobrim, la pensem, l'escric. Després d'escriure-la vaig a veure el requadre, què és el que m'he deixat. Aquesta part m'agrada molt. I als nens em sembla que també els agrada molt. Perquè, clar, pensen, ara sí que la faré bé, perquè m'està dient el llibre que m'he deixat alguna cosa i l'estic ficant, no? Quan fem el redactat, clar, això la primera sessió d'aprenentatge potser no ho vaig fer tant com ho estic fent ara a la tercera i a la quarta. Per això, com tot, fins que no portes un temps amb un tipus de material, amb una forma d'ensenyar o amb alguna cosa, no li agafes aquella seguretat i confiança de ja no deixar-te res de tot el que t'ofereix el material. Clar, per això n'hem de ser conscients. No podem jutjar un material a la primera sessió d'aprenentatge. L'hem de jutjar quan ja portem unes quantes. I això, per exemple, a mi em passa quan et muntes un taller de plàstica. No sé si us passa, no? Te muntes, vinga, faré això, i la primera sessió és un desastre, però després ja tens en compte, a les pintures potser les faré al final, no des del principi. Al principi vaig intentar seguir
la de les 2 setmanes sessió d'aprenentatge, una setmana d'emissió. Clar, també hem de ser realistes, no? I en aquesta escola en concret tenim 25 Chromebooks per 4 classes, llavors com a les 4 tutores vam agafar, ens vam organitzar, les utilitzaré aquest dia, jo l'altre, tot perfecte. Però ens vam trobar que pel ritme d'aprenentatge que tenim a les nostres aules, fèiem sessió d'aprenentatge, ens durava bastant i la missió la veiem lluny i també teníem ganes de començar les missions. Llavors vam anar veient les 4 que ens agradava fer la fusió i en una mateixa setmana treballar la sessió d'aprenentatge i la missió. Nosaltres fem 3 hores de català a la setmana, amb la sort de que podem fer grups partits en 2 sessions. És a dir, jo en 2 sessions de català a la setmana tinc 15 alumnes. Llavors, aquesta aprofito per fer alguna part de la sessió d'aprenentatge de treballem en grup, parlem, més així, que llavors el soroll de la classe quan treballen en grup no és tan excessiu i també ho fan millor, i la missió. La missió, perquè també m'agrada molt la missió, treballar-la de forma que els nens no es veguin els ordenadors. Clar, perquè si hem de ser realistes, si és amb el que avaluem, és com si fessin l'examen, no? I la tercera sessió que els tinc a tots, doncs també la faig de sessió d'aprenentatge. Llavors, nosaltres hem fusionat, hem fet el nostre propi calendari. Ara bé, sí que va tot molt connectat i molt ordenat. El calendari aquest a la missió fer vídeo, píndola i hi ha activitats, doncs clar, hi ha vegades que una setmana no obrim Chromebooks perquè la píndola ja ens porta tota la sessió, perquè és una píndola que hem d'explicar bé, i llavors la següent setmana ja només fem missió. Vull dir, depèn, anem així. Doncs el tema del quadern d'aprenentatge i la guia didàctica per mi van sempre junts, els tinc ja sempre juntets. Me va molt bé, és molt visual, la guia didàctica tens, per exemple, ja et surt el símbol d'un àudio, així em dona a mi a preparar-me ja abans que els nens o mentre es preparen la llibreta, el llibre i tot, vaig a l'ordenador, el preparo ràpid, les opcions que tinc com a més, per si no sé cap a on guiar els nens que em dona, per exemple, fico un exemple en concret que és com s'entén millor les coses. Quan vam treballar els contes clàssics i els estereotips de gènere, jo realment va haver un moment que vaig pensar oi, ara mateix no me ve exemples de contes, doncs vinga, la guia didàctica te'n donava 5 o 6. O cap a on tirar de com explico què és l'estereotip de gènere. Doncs de la forma que m'anava explicant la guia didàctica, vaig dir, vale, doncs ja ho puc explicar per aquí. Què faig? Agafo la guia didàctica i m'ho subratllo, perquè clar, a casa preparant-me-ho molt bé, però després arribo a classe, tens 1000 coses al cap i ja no me n'en recordo, no? Està molt visual, molt bé. A la part de la dreta les solucions, a la part de l'esquerra l'esquemeta de com s'han d'anar fent les activitats, està perfecte, tot bé. Tot i així, jo sí que agafo el quadern dels nens, en aquest cas el que tinc jo com a mestra, igualment me fico les solucions dins, com si fos el mateix nen. I allí mateix també em fico, mira, ara escoltarem l'àudio sense el llibre tancat, per veure de què va. Després ja l'obrirem, llegirem i omplirem els forats. Vull dir, sí, molt senzill. Està estructurat de forma que planifiquem, executem i ens avaluem, això és genial. En el meu cas, fico dedico més temps a la planificació que a tot el que ve la resta. Perquè, clar, per exemple, tornem al tema dels contes, no? Que era la part més important. Quin conte triarà cada alumne, o per grups d'alumnes, quin conte han d'escollir per després canviar tots els estereotips de gènere. Clar, si no li dediques temps a pensar quin, la resta pot caure, potser no et va bé. Hi havia nens que em volien ficar un conte d'un Pare Noel. Dius, no, han de ser contes clàssics. Clar, allí havia de dedicar més temps que potser a lo de després. Els controls nosaltres sí que els fem. Realment ens agrada molt, perquè te demana justament el que més hem treballat i llavors sí que t'ajuden a veure si l'alumne ha entès el que hem estat fent durant tota la sessió d'aprenentatge. I la veritat que ens està sortint bastant bé, ens està sorprenent. El tema de la correcció sí que, clar, se'ns ofereix una puntuació per activitat, tenim el solucionari, una mica l'orientació de què hauria de parlar l'alumne en cada apartat, però ens basem més a segons com ens ha anat la sessió.
Si a la sessió d'aprenentatge ens hem guiat més, per exemple, a la d'expressar-nos bé, amb respecte, amb bones paraules, amb una planificació del discurs, doncs que si he posat molt èmfasi amb el parlar bé, què miraré jo el control? Doncs que l'alumnat utilitzi expressions on sigui d'educació, de respecte, miraré més això, tret a banda de lo que m'estigui oferint la guia del control. Però sí que va bé perquè tens ja alguna cosa amb què mirar-te, no vas de zero. Faig cas i no faig cas, segons l'alumnat que tinc, segons com em va. Però el que dic, la feina ja la tinc feta, que és que m'ha muntat l'examen.